Llavors, és de les coses, de les branques de la ciència en les quals no hi ha experimentació. És què ha passat aquí i allà, en aquest altre planeta o el que sigui, no, senzillament estem totalment a les fosques. No sabem altre lloc a l'univers que el nostre planeta on hi ha aparegut la vida i, per descomptat, no sabem cap altra trajectòria evolutiva que la que ha passat en el nostre planeta. No tenim desconeixement absolut de què ha passat a altres llocs. No? I jo assumio, no, que aquí uns quants anys, dècades potser, trobem tota una sèrie de llocs en l'univers, en planetes allà fora, que ens permetin veure si aquest camí evolutiu que seguim a la Terra és estàndard, si no ho és, si hi ha més camins evolutius, i si la conseqüència de tenir vida en un lloc és que apareguin éssers com nosaltres, encara primitius, segurament, que no són capaços de gestionar allà on viuen sense destruir-se, i que aquest sigui el camí correcte, no? Diguem així, o l'únic, o un de tants. No? Probablement el que trobarem és que no som per res especials. No? Cada vegada que hem mirat els humans com ens relacionem amb el nostre entorn, culturalment i això, hem anat veient que cada vegada som normalets. No? Vivim un lloc normalet, amb un planeta normalet, amb una estrella normaleta, d'una galàxia normaleta, i al final tot plegat és normalet. Llavors, què ens fa pensar que el fet de que nosaltres tinguem un lloc que té vida i que siguem aquí ens faci especials? No? Un dels meus objectius, els meus somnis, és trobar successives cures d'humilitat a la humanitat. No?